Gaudir de la educación y compartir experiencias innovadoras. Es la máxima amb la cual sorgís la Primavera Educativa, una iniciativa de la Generalitat. Es juntar a toda la gente que fa bé les coses y que vol cooperar, que vol posar en valor el que pasa dins les aules, el que pasa cada día en la interacción de nuestros chiquets y chiquetes en els seus mestres y profesores, el que fa que la educación siga tan bonica y que realmente pueda arribar a transformar la sociedad. Per això volíem fer els diferents congresos que estem fent a la vegada, per això volíem que el riu fuera un riu d'educació, que toda la gente pugara gaudir, que toda la ciudadanía valenciana sapiguera el que es fa bé als nostres centres educatius y que som una comunitat educadora. Per a nosaltres és molt satisfactori que la ciutat siga d'alguna forma la capital de la renovació educativa de tots els esforços per millorar l'educació. Fins al diumenge s'organitzen jornades amb diverses ponències, com el Congrés d'Educació Inclusiva que s'ha celebrat a la UPB. Necesitamos que los alumnos no solamente tengan acceso al currículum, sino que además tengan acceso pues a la participación en todas las actividades que se desarrollan en los centros. Es busca un model d'integració en què tots els alumnes participen en les activitats del centre en les mateixes condicions. Una idea que necessita competència professional, formació del professorat, cultura democràtica en els centres educatius i dos professors per aula. La Primavera Educativa es completarà amb activitats culturals i esportives al llit vell de Túria, una autèntica festa de l'educació on també participa la Universitat Politècnica de València. Nosotros participamos desde nuestra escuela infantil, con niños de 2 años, hasta los alumnos de doctorado que van a presentar proyectos de investigación visual, muy atractivos, muy visuales, de eficiencia energética en arquitectura, drones, aeronáutica, motos, coches, bellas artes. Yo creo que va a ser un despliegue espectacular. Visita el riu d'educació valenciana que s'omplirà d'exposicions amb els treballs dels alumnes, estants amb tallers, presentacions de pòsters sobre projectes i tota classe d'experiències que milloren la qualitat de l'ensenyament en el sistema educatiu valencià.